casa nostra, les cooperatives de renovables es presenten com una via en la transformació del model de consum energètic, seguint l'estela dels models aplicats a diversos països europeus, amb l'objectiu de fer del consum elèctric un consum responsable. Però quin és el grau d'implantació d'aquest model de cooperatives i associacions al territori valencià? Quins avantatges aporten els usuaris? Quins reptes econòmics, legislatius i socials tenen en la seva expansió en les grans urbs? Com podem materialitzar una solució alternativa cap al consum verd? La Comunitat Valenciana destaca per ser la comunitat autònoma amb més cooperatives de producció elèctrica. Aglutina el 85% del cooperativisme elèctric espanyol. Cal dir que ser cooperativistes o simplement consumidors d'aquest model de producció és, per si mateixa, una alternativa al model econòmic imperant, afavorint processos de millora en favor del bé comú. Les persones consumidores malbaratem una gran quantitat d'energia elèctrica en els nostres entorns sense adonar-nos, però l'energia no és un pou sense fons. Davant d'eixa limitació, un dels majors reptes del canvi climàtic és fer-ne, entre tots, un ús conscient. Aconseguir el 100% d'energies renovables i zero emissions de carboni per a l'any 2050 esdevé un objectiu fonamental de cara a mitigar l'escalfament global. Una solució factible, senzilla i enriquidora passa pel consum responsable d'energia, reduir-lo fins a aconseguir els mateixos resultats que gastant més amb el doble de benefici de millorar l'economia domèstica i protegir el medi ambient. La protecció de l'entorn esdevé prioritària en els estats europeus davant del desafiament climàtic. Dos dels seus pilars bàsics corresponen precisament a l'estalvi energètic i l'ús d'energies renovables. A mesura que les energies netes s'estenen de manera contínua, fins a representar el sector energètic que ha crescut més ràpidament, les cooperatives de renovables proliferen arreu del territori espanyol, tot i que no totes són noves en datar dels inicis del segle XX per a cobrir les zones d'orografia complicada i sense accés a la xarxa elèctrica. Les associacions de creació més recent busquen oferir una alternativa i un nou model de consum energètic als consumidors, a més de ser proactives en la cerca de nous socis i usuaris. Sense ànim de lucre, aquestes cooperatives segueixen el model existent en l'entorn europeu i moltes d'elles han acudit a sistemes de micromecenatge per aconseguir tramitar la llicència de comercialització. També compren electricitat en el mercat de manera directa i entre els seus objectius està fer del consum elèctric un consum responsable. D'aquestes característiques, la pionera és Somenergia, constituïda a Girona el 2010. La Comunitat Valenciana representa el 85% del cooperativisme elèctric estatal, les quals poden rebaixar fins a un 20% la factura de la llum. Les cooperatives elèctriques valencianes solen tindre el preu estable tot l'any. Per això, els seus clients no s'exposen a les possibles alces del mercat majorista. Des de fa uns pocs anys, les anomenades cooperatives de renovables estan proliferant per tot el territori espanyol i ho estan fent sense tot just fer massa soroll. Les cooperatives que compliran o han complit ja un segle són cooperatives que provenen de distribuïdores d'energia elèctrica d'abans de la liberalització i s'han transformat per a subministrar directament. Estes no tenen com a objectiu créixer exponencialment ni ho faran, perquè van ser creades per a determinades comunitats o pobles. Però les recents busquen un altre objectiu, oferir una alternativa i un nou model energètic als consumidors. I a més, són molt proactives en la cerca de nous socis i clients. No els ha resultat senzill créixer, però el seu modus operandi és el boca a boca i les xerrades, jornades o reunions que realitzen els socis de manera altruista a l'ample i llarg del país. De tots dos conceptes claus, estalvi energètic i energies renovables, naix la possibilitat de l'autoconsum elèctric com a una forma d'autoproveïment aparellada a la sostenibilitat.
Hi ha diverses formes d'autoconsumir o produir energia elèctrica per satisfer la necessitat energètica de la nostra llar. Però decidir-se per l'autoconsum elèctric implica analitzar variables diferents: l'import habitual de les factures de la llum, el cost de la instal·lació, la ubicació de l'habitatge, els impostos a l'autoproveïment en cas de mantenir la connexió a la xarxa i l'orientació d'un especialista per a valorar la solució adequada en cada cas. Hi ha dos tipus d'autoconsum elèctric. El primer és el que es connecta a la xarxa quan l'habitatge obté part de l'energia elèctrica de manera autònoma mitjançant panells solars o altres dispositius, i el que no es connecta a la xarxa en cas que l'habitatge s'autoproveïx totalment amb l'avantatge de no pagar l'import de la factura de les companyies distribuïdores. El futur de l'energia a casa nostra serà el tema de debat en dos seminaris en línia de l'Associació Ciutadania i Comunicació, així com dedicats al consum energètic responsable com a part de les actuacions locals de cara al desafiament global del canvi climàtic. Però, la ciutadania és conscient de la importància de l'energia per a la nostra supervivència? Què sabem de les possibilitats de l'autoconsum i donar-se'n d'alta en una cooperativa de renovables? Quantes accions calen per aconseguir un ús responsable i eficient del consum d'energia per a evitar el malbaratament energètic?